actes els partits polítics, les candidatures, porten gent amb cert recorreguts, cert càrrecs, com cabezas de cartel de su acto de campaña. A Alternativa d'Esquerres tenim la sort de que un dels militants de base des del primer dia i fins ara, i que el tenim, malauradament, por lo que se tiene que comer el pobre, el tenim com a diputat per la CUP al Parlament de Catalunya, Vidal Aragonés. Sí, malauradament. Ho hem de dir així. També és una sort perquè tot el que significa en el dia a dia en relació a la militància, en relació a poder compartir amb la militància, però està allà dins, ens hem de dir a dia avui, malauradament. Però el que sí que hem de posar en positiu és ser, tenía razón Andrés, cuesta hablar a la oscuridad. Yo lo había olvidado que aquí hablábamos siempre a la oscuridad, pero cuesta. Pero lo vamos a remontar, lo vamos a intentar remontar. Si parlem d'aquesta candidatura, que és la centralitat de l'acte avui, encara que a mi m'han demanat que fos una intervenció sobre la situació a nivell nacional, segurament la situaríem, el seu origen a la darrera etapa, en el que va significar l'1 d'octubre i el 3 d'octubre. Perquè, per una banda, aquells i aquelles que venien d'una tradició clarament autodeterminista van ser els que van posar el cos per defensar també el que significava construir la república, tant l'1 com el 3 d'octubre, i per una altra banda també perquè va haver-hi companys i companyes que venien de tradició independentista que van veure que en aquesta ciutat necessitaven un referencial clarament d'esquerra transformadora. I aquests elements són els que configuren aquesta candidatura. Però l'1 d'octubre no és important pel que significa per aquesta candidatura, sinó pel que ha significat pel conjunt del país. I no ho volem oblidar, com l'acte de ruptura més important dels darrers 80 anys, l'acte polític de ruptura més important dels darrers 80 anys. Autoorganització, compromís polític d'una majoria institucional, superant la repressió i amb una perspectiva política que era la de construir un estat en forma de república, un estat independent en forma de república. Hem de parlar així de l'1 i del 3 d'octubre, però també hem de començar a explicar que no hi havia res preparat per després de l'1 del 3 d'octubre. I hem de dir-ho amb crítica, però també amb autocrítica, perquè no únicament li correspon al govern haver preparat, sinó a aquells i aquelles que no estàvem al govern, però que volíem avançar en la construcció nacional. Hem de dir, això sí, que ens diferencia dels que llavors formaven part del govern, que a nosaltres en cap moment ens va fer por que hi hagués un procés tan fort d'empoderament popular. I que va haver-hi d'altres, perquè així ens ho han manifestat, que l'1 i el 3 d'octubre s'hi va generar una certa por de no poder controlar totalment allò que estava passant als nostres carrers. Després de l'1 d'octubre i el 3 d'octubre van tenir les eleccions del 21 de desembre, que van ser imposades, que no volíem anar, però que van suposar com a mínim derrotar els del 155. Abans deien que una victòria en l'independentisme, potser ara ho hem de dir d'una manera més curosa, derrotar els del 155, que ho van intentar tot. Això sí, des de la CUP s'està caracteritzant l'actual govern de la Generalitat de Catalunya com de desgovern efectiu, o inefectiu millor dit, i aquesta legislatura com una legislatura perduda. I ho expliquem en diferents termes. El primer, el que ve a significar aplanar-se davant de la intervenció repressiva de l'estat espanyol, i parlem ara del Parlament de Catalunya concretament. Aplanar-se el 30 de gener del 2018, quan teníem pendent la investidura de Puigdemont i el president del Parlament de Catalunya i Esquerra Republicana decideix suspendre aquella tentativa d'investidura, aplanar-se també la manca de restitució dels consellers i les conselleres, cosa que s'havia dit que es faria, i aplanar-se també la intervenció del Tribunal Suprem quan diu quins han de ser o no han de ser els diputats i les diputades del Parlament de Catalunya. Si s'ha acceptat tot això, ja us podeu imaginar que polítiques efectives per avançar en la construcció del dret a l'autodeterminació no hem vist cap al Parlament de Catalunya. Tampoc hem vist cap política social efectiva, d'aquelles que haurien d'estar donant respostes a les condicions de vida dels catalans i les catalanes. I quan expliquem això, ho volem fer amb tota la cura de les dificultats que suposa fer polítiques dins de l'estat espanyol o política social, però també amb tota la claredat que
que quan des de la CUP s'han fet propostes, com a mínim polítiques, en mocions al Parlament de Catalunya, fins i tot en forma de mocions, hem trobat moltes vegades a polítiques socials rebuig per part de la majoria del govern, o del govern, de Junts per Cat i Esquerra Republicana. No em donarà temps d'explicar-ho tot, però mireu, quan nosaltres plantegem per reduir les llistes d'espera anem a internalitzar la gestió de la sanitat pública, ens voten que no. Quan plantegem reduir les taxes universitàries un 30%, taxes universitàries que són les més altes dels països del nostre entorn, voten que no. Quan plantegem anar a una tributació més justa, i per tant aquells i aquelles que en situació de crisi cobren més de 60.000 euros, ens voten que no. Quan plantegem la creació d'una banca pública que podria ser embrió de la nova República Catalana, per la vegada també donar respostes al petit empresari, a l'autònom o a l'autònoma, o a aquelles classes treballadores que no volen tenir els seus estalvis o els seus deutes en la banca convencional i privada. També ens voten que no. Quan plantegem exploració d'habitatges buits, titularitat de la mateixa banca i que únicament serveixen per especular, també ens voten que no. I així un no parar de votacions en les quals no trobem respostes a polítiques socials. I en tercer lloc, i no és menys important, moltes vegades no hem trobat al Govern de la Generalitat acompanyar, ja sigui administrativament o institucionalment, els moviments populars que més estan lluitant per la construcció de la República, sinó que hem vist, com avui els teníem aquí a la porta de l'acte, els Mossos d'Esquadra, com participen d'aquesta actuació repressiva, acompanyant fins i tot els Mossos d'Esquadra en procediments judicials on el Govern de la Generalitat és acusació particular. I perquè no digui que la CUP fa electoralisme quan és campanya, doncs mireu, els procediments tenen nom i cognom. Els estudiants de la Universitat de Girona, les antifeixistes de Vilafranca, les companyes feministes de 8.000 motius, les encausades del 30 de gener del 2018, quan es van al Parc de la Ciutadella perquè es volia investir Puigdemont, les vaguistes del 29M o del 14N de vagues generals o les 8 companyes d'Arran. Aquesta és la realitat també, on hem vist que el Govern de la Generalitat no únicament no acompanya els moviments, sinó que els reprimeix. Estem, per tant, davant d'un desgovern inefectiu, sense ambició política ni en el terreny nacional ni en el terreny social. Això sí, fins i tot en aquest context, malgrat la manca d'estratègia compartida, des de la CUP sempre s'ha traslladat, amb discreció moltes vegades en generositat, espais de coordinació i treball entre els diferents actors independentistes i sobiranistes per donar resposta conjunta a la repressió i per continuar creixent en l'exercici efectiu del dret d'autodeterminació. Les mobilitzacions, ja siguin del 21 de desembre, del 12 de febrer, del 16 de febrer, del 21 de febrer i del 16 de març, la manifestació a Madrid. Doncs hem volgut, encara que trobàvem això, no renunciar mai a fer propostes conjuntes al conjunt de subjectes sobiranistes. Això sí, hem de dir que les conclusions a les quals hem arribat és que tant Junts per Cat com Esquerra Republicana, per l'endemà de que es notifiqui la sentència, més enllà de plantejar-se si convoquen eleccions o si es convoca una gran mobilització, no hi ha una proposta política. No hi ha cap proposta política. I també hem d'anar a criticar que d'algunes d'aquestes mobilitzacions hem tingut la sensació que ens quedàvem soles. I parlem concretament de la vaga general del 21 de febrer, on en moltes viles i en moltes ciutats van trobar a faltar a militància o a la participació política d'aquestes dues organitzacions polítiques independentistes. Dit això, no ens queda més que també fer proposta, si critiquem que hi ha qui no hi hagi un pla polític alternatiu per l'endemà de la sentència del Tribunal Suprem, nosaltres haurem de fer proposta política. I podríem fer moltes, però avui hem volgut traslladar una lligada al context que tenim, que és el d'eleccions municipals i el municipalisme. I plantegem que el municipalisme pot jugar un paper fonamental en la proposta política de construcció de república i la proposta política de construcció d'una societat socialment més justa. I en primer lloc això passa perquè tinguem molt clar que necessitem d'una nova institucionalitat. Si els ajuntaments estan buits de sobirania, si el Parlament de Catalunya està buit de sobirania, el que necessitem és aixecar per sota nova institucionalitat, amb representants a nivell local, a nivell de barris, que puguin triar a la vegada també els seus propis representants a nivell comarcal i a nivell del conjunt del país i que plantegin un eix mínim que sigui de com, quan ens trobem en una nova tardor del 2017, hi ha un control efectiu de les infraestructures i com això es fa realitat a través de gestió pública de les infraestructures essencials. Si algú pensa que podem construir república quan tenim transports, telecomunicacions, aigua, llum o gas
controlada per empreses privades, és que no hem acabat d'entendre què significa l'Estat. Són les mateixes empreses que gestionen aquestes infraestructures essencials i ràpidament, l'1 i el 3 d'octubre, van manifestar el seu boicot a la construcció de la República Catalana. I també diem que es fa necessari, essencialment necessari, tenir polítiques socials profundes. Hi ha una part del país que no és sent en la discussió entre República Catalana i monarquia espanyola. La seva discussió quotidiana és com arriba a final de mes i com omple el frigorífic. I en aquesta part del país li hem de fer veure que el procés, per nosaltres, de construcció de la república no pot anar separat mai i no anirà separat mai de la construcció de drets, de guanyar drets. I això no ho podem deixar per un futur. O ho fem en el dia a dia, amb totes les formes i totes les dificultats que això implica, o no avançarem tampoc nacionalment. I la tercera idea fonamental, per a aquells i aquelles que plantegen el diàleg a dia d'avui amb l'estat espanyol com el camí per arribar a un referèndum pactat, els hi diem per activa i per passiva. A nosaltres també ens agradaria el diàleg, però l'únic que ens dona és repressió i a dia d'avui és difícil creure que hi haurà per part de l'estat espanyol qualsevol concessió que signifiqui poder fer efectiu el dret a l'autodeterminació. Nosaltres no diem que sigui difícil creure, sinó que diem que és absolutament impossible que l'estat espanyol mai cedeixi per un acord pactat d'un referèndum d'autodeterminació. I aquí s'on juga un paper fonamental també relligar lluites i institucions. Nosaltres necessitem entrar al ple de l'Ajuntament perquè en aquests salons de plens han d'estar les veus dels moviments socials, d'aquelles que defensen el territori, de les associacions culturals, moviment veïnal i sindical més alternatiu o d'aquells i aquelles que s'autoorganitzen en ateneus i casals. Hem de donar el salt de candidatures d'unitat popular com a expressió institucional a anar a construir cada dia més a les ciutats, a les viles i als barris el que significa unitat popular. Humilment volem traslladar també que els companys i les companyes que ja han estat regidores han intentat, a totes les dificultats del món, fer aquest exercici. Plantejar programa polític d'alternativa als nostres veïns i a les nostres veïnes. En l'àmbit municipal, el que volen els veïns i les veïnes és que li resolguis com estan les escombraries o que els hi diguis els problemes que tenen amb el trànsit. I per tant també es necessita un programa polític d'intervenció concreta sobre això. Però nosaltres ho volem fer també d'una altra manera, que és no renunciar mai a un programa clar de municipis feministes, antiracistes, ecologistes i socialistes. I per anar acabant, sobre aquesta candidatura, abans deia de quin podia ser potser l'origen de la mateixa. L'origen pot ser múltiple, l'hem volgut situar en aquestes dues dates el que va significar en aquesta ciutat, però també volem traslladar d'una manera humil que pensem que som l'única candidatura que combina, per una banda, el dret a l'autodeterminació com una qüestió irrenunciable i que s'ha de fer efectiu, i per una altra banda, polítiques socials profundament transformadores. I no es val el discurs d'una esquerra històrica que ve a parlar en termes d'esquerra i després gestiona amb empreses privades i aplica retallades habitualment. Nosaltres no som aquests i aquestes. Nosaltres som els que no separem el que és el dret a l'autodeterminació per una banda i per una altra banda la necessitat de polítiques socials profundament transformadores. I sí que volia acabar amb una altra idea. És possible que ara hi hagi molts companys i moltes companyes que es plantegin entrarem, no entrarem, tindrem dos regidors, tindrem dos regidores. Doncs mireu, més enllà de la importància relativa que això pugui tenir, nosaltres volem, i per això ens presentem, entrar amb força a l'Ajuntament. I això fonamentalment depèn dels que i les que estem en esta sala. La setmana passada estàvem al Vermut i la setmana que ve estaran en l'acte que farem de tancament de campanya. De la capacitat perquè puguem explicar als nostres veïns, als nostres veïnes, com deia abans l'Andrés, del que és aquesta candidatura, del que significa aquesta candidatura, i una altra cosa també molt important, de la gent que forma part d'aquesta candidatura. Gent molt humil en les seves formes, però gent molt contundent políticament en les seves pràctiques. Gent que no neix del no-res i apareix únicament quan hi ha un procés electoral municipal, sinó que és coneguda a la ciutat
per anys de lluita, algunes fins i tot sent molt joves, dècades de lluita, i que a més, d'una manera contundent, plantegen un programa de transformació social. Per tant, l'exercici es correspon a nosaltres, a les que estem aquí en aquesta sala. Si tenim aquesta capacitat per traslladar això sobre aquesta candidatura, tindrem una realitat d'entrada a l'Ajuntament de la nostra ciutat. I per últim, i ara sí que acabo, ja no enganyo perquè he dit ja 2 vegades que anava acabant, una altra idea que crec que també és fonamental. És possible que la sensació que es generi en relació a com estem sobre el procés d'emancipació nacional sigui una certa derrota. I és força quotidià, en els darrers mesos tenia aquesta sensació. Potser el que hem de veure és que, primer de tot, els processos d'emancipació nacional no són sempre lineals i ascendents, sinó que hi ha moments en els quals no s'avança com voldrien i fins i tot hi ha moments que el no avançar es transforma en un retrocedir. Però crec que hem de fer un altre exercici, que és mirar simplement 10 anys enrere, que en el que significa en termes històrics és un espai molt petit en el temps, i fer la reflexió de que si ens haguessin explicat a les que estem en aquesta sala fa 10 anys, si haguéssim vist el que vam veure l'1 i el 3 d'octubre, si ens ho haguessin cregut. I per tant fem aquesta reflexió i construïm amb la perspectiva del que va ser l'1 i el 3 d'octubre, que és programa polític clar, procés d'autoorganització i capacitat per resistir davant de la repressió. Visca la unitat popular i visca la república.